Buenas, em dic Josep Morera i soc de Pardines. Jo vaig fer un grau mig de l'agropecuària a Quintanes i ara he fet una empresa de vaques de carn i la producció de carn ecològica. Poder aprendre amb gent, i fent pràctiques, que és quan s'aprèn més, i després doncs, he fet molts amics que són del mateix sector i això és, són amics ja per tota la vida. Sí, era la primera opció i sempre tota la vida m'ha agradat molt i els meus pares ja ho feien, encara ho fan i jo doncs, he seguit. Sí, sempre des de petit he pensat en aquesta feina i sempre seguiré. Si puc, sempre vull treballar en aquesta feina. Doncs per tenir una explotació de vaques has de tenir tots uns tràmits de papers i fent aquest grau mig doncs he après a poder portar el que és la comptabilitat i tot el que és de papers i coses així de l'empresa. No, de moment no, he fet això i un que m'agrada treballar, doncs treballaré. Això és el primer de tot, que triïn el que els agrada. I que si fan una cosa que no els agrada, no seran feliços. Sí, jo, les vaques que tinc jo les vam comprar amb una gent que es van jubilar d'aquí al poble i després la carn, doncs, jo els vedells els venc a l'empresa Pirinat i ells comercialitzen la carn a diferents punts de Catalunya. Sempre des de petit que ajudo el meu pare i quan vaig acabar els estudis doncs, m'he ficat a la meva empresa i treballo jo per mi. El que penso que el millor que és sí, depèn de les feines, però per exemple la meva, per moltes teories que t'expliquin, quan et fas bo en aquesta feina és fent pràctiques i veient el bestiar i el dia a dia.